La consumidora profesional. Hi havia una vegada una noia que es deia no. Tenia 14 anys, cabell roig, pegues i ulls verds. Era molt bonica, però era una mica egoista i molt presumida. La seva família era adinerada i els seus pares la malcriaven permetint-li gastar tots els diners en les que volia. A la Noa li agradava molt comprar roba. Cada setmana anava de compres i a poc el seu armari començava a omplir-se de roba que no utilitzava. El seu pare començava a preocupar-se perquè la seva filla no necessitava tota aquella roba i estava sent molt consumista. Filla, has d'intentar no comprar tanta roba. Has pensat en tota la contaminació que estàs creant? Va dir el seu pare. Però si no tinc prou roba, no veus que la que em vaig comprar la setmana passada ja no estarà molt. Jo no puc anar així a l'escola. T'has adonat que la meitat de la roba que tens està guardada en una caixa que mai obres? La Noa es va enfurismar i va marxar a la seva habitació. No sé per què em diu això. Jo utilitzo tota la roba que em compro. A més, no sé de quin caixa em parla. Després de pensar-hi una estona, es va adonar que sí que tenia una caixa plena de roba, que mai utilitzava. Va començar a buscar-la perquè no sabia bé on estava. Passat un temps, la va trobar en un armari i en obrir-la es va quedar bocabadada. No sabia que tenia tanta roba ja guardada i es va sentir molt malament per no haver cregut al seu pare. No sabia què fer amb tota aquella roba. Va dir llençar-la a la seva escombreria. De sobte, un pantaló la va cobrar vida i va sortir de la caixa. La Noa es va quedar molt sorpresa. Ai, Déu meu, què és aquest bitxo? Va cridar la Noa. Com que bitxo? Jo sóc un pantaló. Però si un pantaló no té vida, crec que estic al·lucinant. Va seguir dient la Noa. No, no estàs al·lucinant. Sóc un pantaló viu. I volia explicar-te una cosa. Ara un pantaló em dirà què he de fer? Clar que sí. És una qüestió seriosa. Tu vols llançar-nos i no ens has ni tocat. Algú podria ser utilitzant-me. No és just. Jo volia ser utilitzat. Vols saber de què estic fet? He passat per molts llocs i ha costat molt que em confeccionessin. I bé, de què estàs fet? Va preguntar la Noa. Estic fet de cotó, fil i cobra. Provinc d'arreu al món. El cotó ha estat collit a l'Índia, Uzbekistan i Egipte. Després he viatjat milers de quilòmetres amb vaixell, camió i tren fins arribar a alguna botiga. Per fer, m'han hagut d'utilitzar 8.000 litres d'aigua i 10 quilograms de colorants i productes químics. No sabia tot això. Em sento malament. No et dic això per fer-te sentir malament, sinó perquè tinguis en compte no comprar tanta roba. Després, la roba que tens la pots reutilitzar. Donar a altres persones que la necessiten o reciclar-la. Bé, ara aniré amb la meva colla. Adeu i gràcies per explicar-me tot això. Ho tindré en compte. La Noa es va quedar pensant en el que havia après. Va decidir que amb alguns trossos de roba faria draps per a la cuina, amb altres crearia nous estils de roba i amb altres ho donaria a les persones que ho necessitaven. La Noa va aprendre que no necessitava comprar tanta roba per ser feliç, sinó que podria ser més responsable amb les seves compres i reutilitzar el que ja tenia. Va entendre que el consum excessiu és dolent per medi ambient i va decidir ser més conscient i cuidadosa amb les seves decisions de compra. Fins demà!